energia que Masquefa desprèn, que la comarca desprèn i que el país tenim, com a mínim l'hem d'allargar fins al 9 de novembre i que no s'abaixi, que no s'apagui aquesta flama que deia el Xavier. Per què hem d'arribar al 9 de novembre? Perquè votarem. El 9 de novembre votarem. Tots els que som aquí anirem a votar, que ningú dubti que això serà així. Des del Secretariat Nacional, des de l'Assemblea Nacional, estem fent tots els possibles perquè així sigui. No només des de la nostra entitat, sinó en complicitat amb altres entitats i amb altres col·lectius. No ho podem fer només l'Assemblea. Necessitem Òmnium, necessitem el Cercle Català de Negocis, necessitem totes les entitats de tots els municipis, necessitem tots els ajuntaments de tots els municipis i necessitem gairebé tots els partits polítics. Tots no, perquè ja sabeu que n'hi ha algun que no hi està a favor i els ho hem de respectar encara que no ho entenguem. Per tant, ho aconseguirem, no en tingueu cap dubte, votarem, però ens necessitem a tots. Què fem nosaltres des de l'Assemblea per arribar a aquesta fita que ens hem proposat, a més de totes les complicitats que anem creant amb tots aquests col·lectius que us he esmentat? A nivell comarcal, el primer acte que fem, i al qual hi esteu convidats, i el vostre ajuntament ja s'ha significat, ja s'ha compromès, és d'aquí dos dilluns, el dia 30 de juny, a l'Ateneu d'Igualada, a les 8 del vespre, ens reunirem tantes entitats com ha sigut possible, tants ajuntaments com ha sigut possible, i totes les persones a títol individual que ens vulgueu acompanyar, el que s'anomena el Pacte Comarcal pel Dret a Decidir. Per tant, és això que diem, anem sumant de diferents sensibilitats, volem votar Pacte Comarcal pel Dret a Decidir. I també hem convidat els sindicats, i també s'han confirmat alguns sindicats, que és molt oblidat. A nivell de comarca farem això, Pacte Comarcal pel Dret a Decidir, i a nivell local, cada assemblea territorial hi anirà posant el seu granet de sorra fins a arribar a fer una muntanya ben alta i ben forta on tots plegats ens en puguem sentir ben cofois. Durant tot l'estiu, a nivell nacional, a nivell de país, hi haurà molts actes. No pararem, no defallirem, encara que a vegades diguem, ai, ja no puc més. Vinga, un te i tornem-hi. Què farem? Activitat gairebé diària, sobretot setmanal. A nivell de caps de setmana volem fer el que anomenem els mosaics. Mosaics internacionals mitjançant els quals ens adreçarem a dirigents mundials. Concretament ocuparem 10 caps de setmana, del 1 de juliol fins al 6-7 de setembre, és a dir, la vigília de la Diada, i cada cap de setmana ens adreçarem a un líder mundial. Obama, Merkel, fins a 10. El primer ministre italià, bé, el papa, Ens adreçarem a 9 líders mundials i en el desè mosaic, que potser serà el més emotiu, ens adreçarem al poble espanyol. No ens adrecem a cap líder espanyol, no en tenim ganes, no en tenim necessitat, ja sabem què ens dirà, no hi perdem el temps. Però sí que ens dirigim al poble espanyol, aquells que teniu família, aquells que teniu amics, aquells que estan en aquests moments dolguts, amb un missatge de complicitat, amb un missatge d'amistat, amb un missatge de veïnatge. Nosaltres marxem, aquí no hi tenim cabuda, però no ens barallem, no ens enfadem, no trenquem relacions, podem ser bons veïns. Aquells que tenim família un costat i l'altre, no ens hem de barallar. Per tant, l'últim, i és el més emotiu, serà aquest, segurament ben a prop d'aquí, a Vilanova i la Geltrú. Dia d'avui ho tenim lligat així. Per tant, durant tot l'estiu ens adreçarem a tots els líders mundials que hem escollit, concretament a 9, per demanar-los, si us plau, recolzament, perquè volem votar. I en aquesta línia arribarem a l'11 de setembre. L'11 de setembre farem la V-baixa, que segurament molts de vosaltres ja n'heu sentit a parlar, i si no, des d'aquí Masquefa, mica en mica, us n'aniran explicant moltes coses, començarem a omplir busos i trens i recte avall cap a Barcelona. Ningú es pot quedar a casa, només aquells que tinguin una necessitat molt important. No ens podem quedar a casa. L'11 de setembre
tots nosaltres hem de ser a Barcelona. Però no tots nosaltres a títol individual. Repeteixo i no em vull fer pesada. I hem d'anar amb els nostres ajuntaments, amb les nostres entitats i amb els nostres vots. Tots aquells vots que costen tant de trobar, això que en diem la campanya del cinc, no un vot, tot això ho prendrem cap a Barcelona. Portarem segurament al Parlament, no està acabat de decidir si al Parlament, si al Govern o no anirem a portar. Però portarem tots aquests compromisos que haurem signat el 30 de juny, en el nostre cas, a la nostra comarca aquest dia, les altres comarques, doncs, cadascú ha triat una data, fins i tot hi ha comarques que ja ho han fet, tots els compromisos dels ajuntaments, tots els compromisos dels regidors, de les entitats i tot l'escandall del cinc no un vot, anirem a Barcelona. 947 ajuntaments, 947 municipis. I tot això ho lliurarem. És la voluntat d'un país, té molta força. La resta de gent, els que no ens facin anar al Parlament, ens quedarem allà on ens diguin. Farem el que en diem una concentració, no serà una manifestació. No ens podem moure tanta gent com hi anirem. La B baixa, una miqueta ja ho sabeu, el vèrtex és a la plaça de les Glòries, anem cap a Diagonal fins a Macià i anem al que en diuen la Gran Via de les Corts Catalanes. Organització, us ho aniran explicant mica en mica tots els dubtes que tingueu, el Xavi, la Rosa, tots els companys. Organització semblant a l'any passat a la via. Dividirem en trams, us direm a quin tram més o menys podem anar, que la nostra idea és anar a prop de la plaça Espanya, ja us ho diem, perquè com que comptem anar amb trens, doncs que tinguem la facilitat d'estar allà a prop, i bé, ser allà i amb un missatge clar, volem votar. Sí? En aquest dia, l'11 de setembre, també ens acompanyaran els 10 mosaics que haurem anat exhibint durant tot l'estiu. I esperem que 5 o 6 o 7 dies després hi hagi la convocatòria de la consulta tan anhelada per part del nostre president. Esperem que així sigui, que l'haguem convençut, si és que li faltaven alguns arguments, doncs que quedi convençut l'11 de setembre, i a partir de l'11 de setembre, si tant de bo aconseguim doncs, la convocatòria, des de l'assemblea treballarem pel sí-sí, pel doble sí. Fins a l'11 de setembre demanarem que volem votar, és un dret, volem votar, som democràtics, és així, i tenim dret, és de justícia, i a partir d'aquest dia lluitarem pel sí-sí, pel país que volem, fins a arribar al 9 de novembre. No començarem el país el 10 de novembre. El Jordi? Joan, perdó. El Joan us ho explicarà. No començarem a pensar quin país volem el 10 de novembre. El país que volem, molts de vosaltres ja el sabeu, on teniu una lleugera idea del que no voleu, del que tindrem si continuem estant espanyols. Aquesta és una frase del Toni Albà que a mi m'agrada molt. El Toni Albà diu, jo sóc català però estic espanyol. Diu, com aquell qui està constipat, doncs ara estic espanyol. Doncs no el començarem a pensar el 10 de novembre al país que volem. Molts de vosaltres ja sabeu el que sí que voldríeu que ara no teniu i el que no voleu, que és el que ara teniu, què ens espera si continuem estant espanyols. Quines oportunitats ens depara el futur si podem ser només catalans. Des de l'Assemblea hi estem treballant, des del Cercle Català de Negocis també hi estan treballant i a tope, amb el que en diem el país que volem. En el meu cas jo soc mestra, doncs com vull que sigui l'educació de Catalunya, tan amenaçada, la manifestació de dissabte passat, doncs jo ho tinc clar, doncs treballem des de la sectorial com volem que sigui l'educació del nostre país. Els economistes tenen claríssim com ha de ser l'economia, doncs ja l'estan treballant, ja estan fent el seu llibre blanc. Si aneu a la pàgina web que es diu elpaísquevolem.cat, fins i tot hi podeu participar vosaltres, en el sentit que allà hi ha un armari, vas obrint portes, vas obrint pestanyetes i dius, a veure, m'interessa aquest tema, o jo puc aportar nova informació d'aquest tema. Us hi podeu posar. I poca cosa més, ànims, força, no defallim. Jo estic convençuda que ho aconseguirem, per això hi dedico tantes hores al dia. I bueno, també sento el recolzament de tots plegats. Penso que ho aconseguirem si continuem en aquesta línia. És a dir, si ara sortim d'aquí tots pensant sí, sí, escolta'm, això ja està guanyat, les europees van anar genials,
jo ja ho tinc clar, el meu cunyat també, el meu veí també, no, no ens en sortirem. Si nosaltres ens marquem un objectiu, volem guanyar, volem votar, ho aconseguirem. Si en algun moment ens sembla que això ja ho tenim, llavors perdrem. Per tant, no defalliu, poseu-hi tota l'energia que pugueu, queden pocs mesos per aconseguir una fita històrica, tenim l'oportunitat de viure aquest moment, de, no sé si dir-ne, de lluar els nostres avis, els nostres avantpassats, aquells que van lluitar per nosaltres i es van quedar a les portes, doncs és una mica un deute, també per nosaltres mateixos, per què no? Perquè ens ho mereixem. I sobretot tingueu en compte això, la campanya del no no ha començat. La campanya del siga, que som així de masells i de tenaços i de treballadors, i nosaltres ja fa dies que tenim clar, ja fa dies que treballem, però la campanya del no no ha començat. Hi ha molta gent que pensa que Catalunya independent no li aporta beneficis, no li aportaria cap millora, i nosaltres som una miqueta portadors d'aquest missatge, de noves possibilitats, l'hem de poder fer arribar a tothom, i si algú no som capaços de fer-li veure, doncs escolta, més la seva opinió, i deu ser tan respectable com la nostra. Simplement això, posem-nos-hi, no defallim, doneu un cop de mà a aquesta gent de Masquefa, que hi han posat forces ganes, i bé, jo vinc de la comarcal, com ha dit el Xavi, també estic al secretariat, això no vol dir res més que estic a la vostra disposició pel que necessiteu, qualsevol dubte, qualsevol pregunta, qualsevol comanda, quan vagis a Barcelona digue-li això amb la Forcadell, o si us plau, fes-nos... Oi? Amb el sentit de dir, doncs, sapigueu que els de Masquefa no estan sols, que tenen fil directe amb la comarca o amb Barcelona, pel que vosaltres necessiteu. Resto a la vostra disposició, per si en cas després algú té alguna pregunta. He fet una passada molt, molt ràpida, no sé si ha sigut suficient. En tot el que us ha explicat la Núria, després si algú té alguna dubte o vol fer alguna pregunta, doncs establirem un torn de preguntes. Ara, si us sembla, doncs li deixo la paraula. Molt bé. Jo, si em permeteu, m'aixeco. M'aixeco perquè m'agrada fer la presentació movent-me. Bé, primer de tot, agrair-vos molt que sigueu aquí, que ens hagueu convidat. A veure, nosaltres, si ens coneixeu una mica, som un grup de petit empresari, petit mig empresari, també de professionals i directius, que fa 6 anys aproximadament vam decidir que el futur de Catalunya a nivell econòmic i per les nostres empreses, però també per la nostra gent, només tenia una via, que era l'estat propi. Aquell convenciment ens va fer pensar que havíem de lluitar, havíem d'esdevenir una mena de lobby econòmic de pressió per accelerar el procés. Perquè si us en recordeu, fa 6 anys ningú parlava d'independència, quan dic ningú, dic pràcticament ningú, sempre hi havia algú, però pràcticament ningú. És que no es parlava ni de dèficit fiscal en aquell moment. Per tant, nosaltres vam començar amb aquella idea, amb aquella il·lusió, amb aquella empenta, i a més dèiem que en 5 o 6 anys podíem ser un estat. L'any del 2009 dèiem que en 5 o 6 anys podíem ser un estat. I bé, tota la feina que hem fet ha sigut un granet de sorra més que ha ajudat a que molta gent ho vegi clar. Perquè en definitiva, per què volem un estat? Doncs cadascú voldrà per motius diferents, però n'hi ha un que pràcticament a tots ens agrada, que és la butxaca. A la butxaca pràcticament ens hi posarem d'acord tots. Els que pensem que som més catalans i aquells que van venir fa més temps i aquells que han vingut fa 4 dies. És a dir, el futur, l'economia del futur, ens uneix a tots. Per tant, aquest és un motiu que si el treballem bé, i penso que l'hem treballat molt bé durant aquests 5 o 6 anys, serem capaços de convèncer cada cop més gent de la necessitat d'aquest estat. Ara bé, en un dia com avui, que pel que m'han dit, pràcticament ja esteu convençuts, esteu creients, si no sou creients, sinó que esteu creients, creieu en que la independència de Catalunya, els que esteu aquí, és una necessitat i és l'única manera de tirar endavant, no faré una presentació per explicar el per què, sinó que faré una presentació de les més avançades que tenim en aquest moment, que és com visualitzem el futur d'una Catalunya-Estat, quines són les oportunitats, quin és el potencial d'una Catalunya-Estat, sobretot per les empreses, però és que darrere de les empreses sempre hi ha gent. Per tant, en definitiva,
Si les empreses van bé, els empresaris van bé, però els treballadors que treballen també van bé. Per tant, en definitiva, això és bo per tots. Per tant, aquesta presentació parla de les oportunitats econòmiques d'una Catalunya Estat. I ara anem a entrar ja en aquesta, a la presentació. Primer de tot, quin és el potencial de la Catalunya Estat? Perquè això és un tema que segurament no ens ho plantegem. Jo sempre poso la metàfora de la molla. Catalunya és com una molla, és una molla comprimida, és una molla comprimida per l'estat espanyol i a més comprimida des de fa ben bé 300 anys i aquí argumenta fins i tot 500. És a dir, el que ens passa ara, si busquem a les biblioteques, ens trobarem que ha anat passant al llarg de la història. Els darrers 300 anys, com a mínim, ha anat passant sempre el mateix. Amb diferents noms, però el dèficit fiscal d'alguna manera hi ha sigut sempre. Per tant, hem tingut una molla que ens ha pres part dels nostres diners, del fruit del nostre treball, i sobretot no ens ha deixat ser allò que volem o podem ser. Per tant, què passarà el dia que traguem aquest topall de la molla? Com serà de gran la molla? Perquè una molla comprimida tots sabem com és, però quan deixem el topall, aquesta molla pot ser una mica més gran, una mica més gran, o pot ser molt més gran. Jo sóc un ferm convençut de que el potencial de la molla a Catalunya, no dic que és infinit, però és molt gran, molt més gran del que tots els que estem aquí segurament ens pensem. Jo espero que després de la presentació d'avui surtin convençuts de que el nostre potencial és molt més del que pensàvem que teníem quan hem entrat. Aquest és una mica el meu objectiu, que vegin que el potencial d'una Catalunya Estat és molt més gran. I si això ho tenen clar, si ho teniu clar, i ho sabeu explicar a la gent, als veïns, als cosins, als amics, a la família, tot això va fent que cada cop més gent vegi que l'única alternativa és un estat propi. Però bé, nosaltres evidentment som part, és a dir, nosaltres ens hem creat perquè volem la independència, no ens enganyem, no hem arribat a la conclusió de que perquè els números sortiran som independentistes, no, ja ho érem, però això ens ha fet convèncer que hem de fer els arguments per explicar-ho a la gent. Però és que a part de nosaltres, quan dic nosaltres dic el CCN, però tots els que ho estem d'alguna manera debatent, què diuen els entesos a nivell internacional, els catedràtics en economia, els professors en economia a nivell internacional? Perquè no us creieu pas, suposo que ja no ho feu, ni el de Guindos, ni el Montoro, ni el Rajoy, quan ens parlen del que ens passarà si som independents. Suposo que tot això, els que esteu aquí, ja ho teniu clar, que no es podem creure absolutament res d'aquesta gent. Primera, perquè no són economistes, i algun d'ells no en té ni idea d'economia. Alguns sí, però algun d'ells no en té ni idea. Però segona, perquè són polítics. I ells defensaran sempre el que els hi convé defensar, que és el seu projecte, que evidentment no és el nostre. Però què diuen els entesos? Doncs mireu, per exemple, el Kenneth Rogoff, el que va ser cap del Fons Monetari Internacional, fa uns mesos va dir una Catalunya independent seria un dels països més rics del món. Nosaltres fa dos anys vam fer un llibre que deia Catalunya està propi estat ric, un dels països més rics d'Europa, ja no diem del món, però fins i tot aquest deia del món. James McIntosh, un editor del Financial Times, de la part d'inversions, diu una Catalunya independent tindria el producte interior brut, la riquesa que genera el país, similar als països, als més alts dels països mediterranis. Bé, estem d'acord, nosaltres ja fa temps que diem que nosaltres serem una mena d'Holanda del Mediterrani, del sud d'Europa, és a dir, un dels països, o probablement el país amb més renda per càpita del sud d'Europa, del Mediterrani. Santiago Niño Becerra, que sí que és espanyol i viu a Catalunya, però és un home que mai ha sigut independentista, però diu, una Catalunya independent és viable econòmicament, sí, lo és, i además Europa li dirà a Espanya que no la moleste, perquè, evidentment, el futur d'Europa passa perquè els motors funcionin, i nosaltres som un motor econòmic, per tant ens han de deixar funcionar perquè si no ens acabaran enfonsant i Europa se'n ressenteix. Oriol Amat, aquest sí que és català, però tampoc havia sigut independentista, últimament s'hi ha anat tornant, lògicament, diu Catalunya és viable com a país independent, el que no és viable és seguir Espanya. Per tant, tota aquesta gent que no són nosaltres entronquen amb el nostre discurs i hi ha premis Nobel, com Espolaore. Aquest home, junt amb Alberto Alessina, va fer una tesi molt interessant sobre el tamany òptim dels estats. Perquè siguin estats viables econòmicament, quin era el tamany òptim? I resulta que Catalunya està dintre d'aquest tamany, entre 6 i 10 milions d'habitants. Aquest home deia, una Catalunya independiente podria ser tan viable com qualsevol altre país. Clar, lògicament. El Becker, un altre premi Nobel de l'any 92 en economia, diu, la independència de Catalunya de la resta d'Espanya no suposaria un desastre econòmic per la regió catalana.
I el Kirtland, Premi Nobel d'Economia el 2004, diu si Catalunya fos independent podria crear el mateix nivell de confiança que va crear Irlanda i que va donar un espectacular creixement durant 20 anys. Bé, tot això que diuen aquests senyors, també ho hem dit nosaltres, ho estem dient nosaltres, i ara els explicaré amb el nostre llenguatge i amb els nostres exemples, però les conclusions són les mateixes que acaben de dir aquests senyors. Primer, quin potencial, quina molla tenim, fins d'on pot aspirar aquesta molla? Per saber el potencial d'una Catalunya Estat, sobretot el que hem de veure és com som, quines coses fem bé, quines són els nostres actius i quins problemes tenim, quins són els nostres passius. Com actius, i veurem de tot això en veurem una mica de detall, sobretot som un país amb un alt potencial exportador, ara ho veurem, som un país que tenim en aquest moment una molt bona atracció a la inversió estrangera, també ho veurem, tenim dinamisme econòmic, però és que l'hem tingut sempre, aquí es va fer la revolució industrial quan tocava el segle XVIII-XIX, hem sigut la fàbrica d'Espanya durant molts anys, hem sigut els que hem tirat, els que han sigut motor de l'estat espanyol a nivell industrial i també del sud d'Europa, per tant tenim aquest dinamisme, tenim cultura emprenedora, la creativitat i la innovació dels catalans, potser no en sou massa conscients si no us moveu gaire pel món, però resulta que som dels més creatius a Europa i al món també, però sobretot a Europa. Tenim una posició estratègica, això és una sort, hem nascut, hem anat a parar en el bell mig del centre neuràlgic del moviment de mercaderies del segle XXI, finals del XX, segle XXI, que és Àsia i Amèrica, estem entremig d'Àsia i Amèrica i tots els vaixells que van d'un cantó a l'altre passen a prop de casa nostra, per tant estem molt ben situats. Tenim la marca Barcelona, que no és que ens l'hagi donat ningú, ens l'hem fet nosaltres, però en aquest moment és una de les marques més importants a nivell del món. I després tenim una base empresarial molt important, més de 600.000 empreses en un país de 7 milions d'habitants, això és aviat dit, però això vol dir que pràcticament a cada replà d'escala hi ha un empresari, sigui micro, sigui autònom o sigui petit empresari, però hi ha moltes empreses d'aquest país. En negatiu, què tenim? Doncs home, tenim un deute públic important, ara veurem, tenim un dèficit fiscal que ens apreta, que ens atenalla, també ho veurem, no tenim accés als mercats financers, desgraciadament, veurem per què. Tenim un estat que no ens cuida, que no és sensible a les nostres necessitats, ja també ho sabeu, no cal que expliqui gaire el per què, i a sobre, no paren d'intentar desanimar-nos, de dir-nos que som un desastre, que tot va malament. Si algú de vostès encara llegeix La Vanguardia, només canviant de diari ja veuran com es troben millor, són més optimistes. És a dir, perquè aquests senyors han de fer veure que som un desastre, perquè després, com que Espanya és el gran pare que ens arreglarà, ens ho arreglarà tot, sembla que així Espanya ens cuidarà. No, escolti, nosaltres no cal que patim per la fuga d'empreses, pel boicot ni per la sortida d'Europa, ara veurem per què. Bé, anem a veure una mica ràpidament detalls d'aquests actius i passius que he explicat ara. Dèficit fiscal. Jo suposo que qui més qui menys aquí ja n'ha sentit parlar, no m'estendré en absolut, si algú té dubtes que aixequi la mà o al final m'ho pregunta, però bé, tenim un dèficit fiscal que des de l'any 86 que hi ha dades no ha parat de créixer, ja veieu aquí en valors absoluts, 16.000 milions d'euros, ara l'últim any 15.000, bé, portem uns anys entre 16, 17, 15.000 milions d'euros, i amb percentatge sobre el PIB, el famós percentatge sobre el PIB, doncs que ha anat oscil·lant entre el 7 i el 10, però aquí estem, no ha baixat pas el 2 o el 3, estem entre el 7 i el 10, això és una barbaritat, els països normals no passen del 3-4, i si passen del 3-4 ja es queixen, però aquí permanentment entre el 7 i el 10% del PIB. Però això que potser hi ha gent que no acaba d'entendre què és això del PIB, és molt més fàcil d'entendre quan dius i això respecte al que jo pago d'impostos, què representa el dèficit fiscal? Doncs mireu, aquest gràfic és una mica enrevesat, però és que ràpidament està vist, és que de tots els impostos que paguem els catalans, dels 100 euros d'impostos que paguem els catalans, només 5 van a la Generalitat, els altres 95 se'n van a l'estat espanyol, es troben a més a més que Europa els hi fot 15 més, els hi dona 15 més, i de tot això, d'aquests 110, ens en tornen 55. És a dir, al final, de tots els impostos que tots nosaltres paguem, només ens en tornen el 60%. L'altre 40 es queda en Espanya i no torna. Ara només imaginin-se per un moment què passaria si això ho talléssim d'avui per demà i el 40% de tots els impostos que vostès paguen no els haguessin de pagar. Això vol dir tot l'IVA, és a dir, cada dia estan pagant impostos amb l'IVA, amb l'IRPF a les nòmines, societats que tenen empresa, etcètera, etcètera. El 40% dels impostos se'n van i no tornen. I el dolent és que se'n van
en alguns casos per llançar-los, perquè molts diners d'aquests van a parar a fer grans obres que s'han fet al llarg de tot l'estat, que no han servit pràcticament de res, els famosos trens sense passatgers, els famosos aeroports sense avions o les carreteres sense cotxes. I això em sembla que tampoc cal explicar gaire més perquè ja s'han fet programes i ha sortit per tot arreu. I si comparem el que nosaltres hem pagat en aquests anys, des de l'any 86, amb el que, per exemple, ha pagat Europa en forma de solidaritat cap a Espanya, resulta, de forma acumulada, és el gràfic de la dreta, que nosaltres, des de l'any 86, hem pagat 230.000 milions d'euros que no han tornat, i Europa, a Espanya, li ha pagat 130.000. És a dir, pràcticament hem pagat el doble del que tota Europa ha pagat a Catalunya, a Espanya. Nosaltres hem pagat a Espanya el que tota Europa... Nosaltres hem pagat el doble del que Europa ha pagat a Espanya. No sé si ens ha dit Europa en lloc d'Espanya. Bé, crec que queda clar, no?, que això és una barbaritat. És a dir, no estem parlant d'una cosa normal, una mica més que les altres, no. Estem parlant d'una absoluta barbaritat. I clar, llavors què passa? Com deia abans, un problema que tenim és que tenim un deute elevat, entre cometes, un deute públic elevat. En aquest moment ja està tocant els 60.000 milions d'euros. Catalunya, un deute dels 60.000 milions d'euros, que és el 30% del PIB. Bé, l'estat espanyol té el 100% del PIB. Per tant, el tenim elevat, però Espanya ens guanya per molt. Però què passa? Que aquest deute públic que hem anat generant, sobretot en aquests darrers anys de la crisi, fixin-se quina diferència respecte al dèficit fiscal. És a dir, és menys de la meitat del dèficit fiscal que ens ha pres Espanya. Per tant, si durant aquests anys no haguéssim tingut el dèficit fiscal, Catalunya no només no tindria ni un euro de deute, sinó que a més podria haver tingut un superàvit per no fer retallades, per fer inversions com Déu mana, o per baixar els impostos, o per fer el que sigui. Per tant, aquesta és una mica la situació amb la que ens trobem. Els deia que un dels actius que tenim és que som una economia exportadora. Doncs miri, Catalunya exporta 58.000 milions d'euros el 2012, ara ja ha pujat també el 2013 gairebé 60.000, però és que exportem el 26% del que exporta l'estat espanyol, tot i ser només un 16% en població. Però és que la segona regió o comunitat autònoma que exporta més, exporta menys de la meitat que nosaltres. Per tant, som una economia exportadora, sense cap mena de dubte. Si comptem a més el que venem a Espanya com a exportació, que això el dia que siguem un estat ho haurem de comptar, resulta que som el tercer país del món més exportador, en termes relatius. És a dir, si comptem que Espanya és exportació, el dia que siguem un estat, serem el tercer estat més exportador en termes relatius del món. És a dir, que ven més coses fora de casa seva. Home, som molt exportadors, no en tinc cap dubte. Això vol dir que som competitius. Però a més, si mirem quin nivell d'exportació tenim, resulta que, sobretot, en nivell tecnològic mitjà i mitjà alt, tenim els valors més importants. És a dir, si mires aquesta foto a Espanya, resulta que el nivell tecnològic bàsicament està en baix o mig. Nosaltres tenim en mig alt. Bé, això és molt bo, vol dir que tenim una economia molt més basada en el coneixement, molt més basada en el valor afegit. Tant és així que, per exemple, a Catalunya, si la comparem amb el promig d'Espanya, la inversió en R+D, en recerca i desenvolupament, és bastant més alta, bastant, un 20% més alta que l'estat espanyol, i en generació de patents és de l'ordre d'un 40% més que l'estat espanyol. Perquè, el que deia abans, som més creatius, més innovadors, i cuidem més d'aquest tema. Tot i així, com que tenim una limitació en els pressupostos, no podem tenir un nivell com tenen els països escandinaus, que estan per sobre entre el 3 i el 4% del PIB. Això seria el desitjable en una economia avançada com la nostra. Espanya està molt lluny, 1,3, nosaltres estem una mica millor, però seguim molt lluny. I això, el dia que siguem un estat, evidentment que ho haurem de millorar. I en producció científica, que és la base per poder generar la recerca i el desenvolupament, resulta que Catalunya està a dalt de tot. És a dir, pràcticament al nivell del Regne Unit, molt per sobre d'Europa, 0,3, nosaltres 0,42, un 30% més, evidentment molt per sobre d'Espanya. Per tant, nosaltres tenim una economia molt més basada en el coneixement que no pas l'estat espanyol, i en aquest cas inclús molt per sobre de la mitjana europea. Això és molt bona notícia. El futur vol dir que nosaltres, la nostra economia, tendeix cada cop més cap al valor afegit, la recerca del coneixement i la producció científica. I a més, tenim un turisme que en aquest moment és del millor que hi ha a Europa. És a dir, tenim
Som el, Barcelona és la ciutat número 8 de les 25 primeres destinacions mundials en turisme, el número 5 a Europa, tenim el primer port de creuers d'Europa, el tercer del món, tenim turisme de congressos, turisme mèdic, tenim grans actius com Dalí, Miró, Ferran Adrià, és a dir, el Barça, tot això, potser no se'n donen compte perquè estan aquí, però vist des de fora això és una barbaritat. No hi ha gaires països que tinguin tanta cosa amb tan poc espai. Per això tenim l'èxit que tenim amb el turisme, per això venen tants russos, per això venen els xinesos amb valor afegit, amb diners, perquè aquí hi ha coses que no troben enlloc, com aquí, i a més, amb un preu raonable. I que ens situem ja el 2012 com la tercera regió d'Europa amb més inversió estrangera directa, creixent un 16% quan les dues primeres estan caient. Per tant, això és una molt bona notícia. Però és que a més arrosseguem el 52% de tota la inversió estrangera a l'estat espanyol, 52%, quan som el 16% en població i molt menys en superfície. I per tant, Catalunya en aquest moment, jo sempre dic que és un bombó. Els inversors no venen aquí per casualitat, si venen aquí és perquè el que troben aquí no ho troben a altres llocs. No en tingueu cap dubte d'això. I vet aquí que si mireu a la nostra web veureu que el 2011 nosaltres ja vam fer un vídeo que vam dir el dia que hi hagi un veritable acte de sobirania, un acte de sobirania vol dir que els catalans mostrem al món que volem ser independents, el dia que això passi, i això vam dir, pot ser una manifestació amb 2 milions de persones, pot ser un referèndum, pot ser unes eleccions plebiscitàries, el dia que el món vegi que Catalunya vol ser un estat, a partir d'aquell moment començaran a venir inversions d'una manera precipitada. Això ho vam dir el 2011. Quin és l'acte de sobirania? Home, l'11 de setembre del 2012. Aquest és l'acte de sobirania, el moment en el qual el món ja ha vist que els catalans anem cap a un estat. L'inversor no és polític, l'inversor és econòmic. Per tant, es mira les coses amb, amb unes altres idees. Els inversors estrangers ja han vist que serem un estat. Ja ho tenen clar. Molt més que no nosaltres, segurament. Molt més que la gent de Masquefa, la gent de Barcelona, la gent de Catalunya, els inversors ja ho veuen que nosaltres serem un estat. Per tant, què vol dir això? Doncs vinga a invertir. Vinga a invertir, què vol dir? Doncs que el setembre del 2013 resulta que la inversió estrangera a Catalunya ja era un 42%, ja havia crescut un 42%, mentre a Madrid havia caigut un 28%, vaig ràpid aquí, Per exemple, casos com una empresa índia del sector d'automoció que invertia 30 milions d'euros a Catalunya, Índia Automoció a Catalunya. Bé, oi que semblava que era al revés això? No, no, doncs està passant això. El desembre la inversió estrangera ja era el 70%, ja havia crescut el 70%, del 42 ens anem al 70%, en pocs mesos. Inversions com a Amazon, un monstre a nivell internacional, que inverteix al març del 2014 i munta un gran centre logístic a Barcelona, al Prat en concret. Barcelona World, no s'havien d'endur la inversió de l'Ave, són els de Madrid. No només no se l'han endut, sinó que nosaltres n'hem fet una, segurament millor, no en tinc cap dubte, i una gran inversió que ha vingut cap aquí, 4.500 milions, és ràpid de dir. Els agradi o no el model, això vol dir que la gent li interessa venir a Catalunya, els inversors els interessa. I ja el 2014, al març del 2014, ja resulta que la inversió a Catalunya ha crescut un 31% respecte al 2013, que havia crescut un 70%. Un 30% més. I en canvi a Madrid cau un 7%. Per tant, tot això, insisteixo, no és casualitat. Inversions com la d'HP. HP és el monstre tecnològic d'impressió del món. És la companyia més avançada en tecnologia d'impressió i no sé si ho saben, però està fent la impressió 3D que està revolucionant el concepte, la producció. És a dir, és com allò de les pel·lícules que posaves un mòbil en una fotocopiadora i en sortia un altre aquí al costat. Doncs això estan fent, més o menys, per dir-ho d'alguna manera. Bé, això, el centre neuràlgic al món, HP ha decidit posar-lo a Sant Cugat. I HP no ha vingut a Sant Cugat perquè hi havia un terreny disponible i els agradava i els encaixava, no. És perquè porten 30 anys a Sant Cugat, veuen quin tipus d'enginyers tenen a Sant Cugat, veuen com treballem els catalans i han dit allà és el lloc on s'ha de posar això. No és casualitat que hagin vingut a Sant Cugat. I resulta que fins i tot els inversors ja comencen a comprar edificis a Barcelona. Què vol dir que compren edificis quan, si és que aquí està tot parat, no? Doncs veuen que els edificis d'aquí uns anys tindran molt més valor, perquè Catalunya serà un estat. No en tingueu cap dubte que els inversors internacionals es mouen per això. I què fa la borsa? Perquè també si sentiu les tertúlies de RAC1 o aquestes
cadenes que sembla que són, però en realitat no són. Els inversors no... O sigui, la borsa no ha notat el que el Catalunya vulgui ser un estat. No ho ha notat. Com que no ho ha notat? Mireu, totes les borses europees, i fins i tot aquí el Dow Jones americà, l'evolució que han fet el 2013, això són totes les borses. Sabeu quina és aquesta? L'índex K. L'índex de les millors empreses de Catalunya, que cotitzen la borsa de Madrid i Barcelona. L'índex K molt per sobre de la resta dels països d'Europa. Des de quan? Bé, aquí estem parlant de meitat del 2013, que s'escapa, però si comparem respecte a l'índex espanyol, perquè fixeu-vos que des del 2009 fins al 2012, més o menys l'índex, que és la de dalt, i l'índex CAC, més o menys anaven a la part, resulta que a partir del setembre de 2012 es comença a obrir i ara hi ha l'índex CAC molt per sobre de l'índex. És a dir, la gent també a la borsa, els inversors en borsa, també veuen que els valors catalans tenen més futur que no pas, en aquest cas, els madrilenys, els espanyols. Ara, tot això és molt maco, però també deu haver incerteses, no? Deu haver coses que no tenim prou clares, no? Incerteses com dir, bueno, i què fem, doncs? Anem cap a la independència? O seguim a Espanya, com deia abans la Núria? Què passarà si seguim a Espanya? O anem a la tercera via? Jo de la tercera via no en parlaré perquè no n'hi haurà. És a dir, no ho direu-se'n, eh? Tot això és també d'aquests que he dit abans, del grup Godó. Vinc a tercera via, vinc a tercera via, però la tercera via nosaltres anem passant i no la veiem enlloc, la tercera via. Per tant, res de tercera via. Aquí hi ha dues vies. O l'Estelada o la Rojigualda, que avui em sembla que està sota mínims, no? Bé, clar que hi ha dubtes. Què passarà amb l'euro? Doncs no passarà res. El tenim tots a la butxaca i el seguirem tenint. És a dir, és impensable que l'euro, que és una moneda corrent a Catalunya, deixi de ser una moneda corrent a Catalunya. Sí pot ser que nosaltres, de partida, és a dir, el dia després de la independència, no siguem el sistema euro formalment, no siguem sota el paraigua del Banc Central Europeu, pot ser que això passi, però també pot ser que abans de la independència tot això es parli, es negociï, perquè el dia després hi siguem. És a dir, tant pot ser que sí com pot ser que no. El que els asseguro és que l'euro, la moneda euro, la seguirem tenint a la butxaca i seguirem pagant amb euro. I els empresaris, sobretot, que són els que podrien tenir més dubtes, seguiran podent fer transaccions a nivell euro. Home, tant és així que hi ha 5.600 multinacionals a Catalunya. Algú es pensa que aquestes multinacionals permetran que a l'euro deixin de poder fer servir l'euro a Catalunya? Ja pega invertir el que ha invertit, deixarà que l'euro ja no estigui. No es preocupin, que això no passarà. Per tant, suposo que aquí no cal explicar molt més aquest tema, però no ens preocupem per tot això. Que seguirem una Europa? Home, també nosaltres tenim clar que sí. Potser això ens costarà una mica més, quan dic una mica més vol dir mesos, no vol dir anys. Potser ens costarà uns mesos, potser, o no, o potser ho tindrem pactat, si aquest procés va durant una mica més, potser ho tindrem pactat abans. Si és de cop i volta, potser haurem de negociar uns mesos. Però sigui com sigui, un assessor de la Merkel, Olaf Lang, ja ha fet un informe on explica com podem fer-ho per seguir a Europa sense que hi hagi cap problema i que tot això entri dins dels tractats, que és la via Xipre al revés. A Xipre, els ciutadans de la part turco-xipriota estan fora de l'euro, d'Europa, de la Unió Europea, però el territori sí que hi és. El territori, físicament, tot el territori xipriota hi és. En canvi, per nosaltres és al revés. És a dir, nosaltres podria passar que el nostre territori quedés fora provisionalment, fins que féssim tots els tràmits per entrar, però els catalans seguíssim sent ciutadans europeus, perquè ja ho som. Per tant, això ja està l'informe fet i aparentment aquesta és la via que avui per avui té més pinta de que si hi ha problemes acabarem aquí. Si no hi ha problemes i hi ha acord amb Espanya, que també pensem que al final acabarà passant això, però si no, si hi ha acord amb Espanya, no es preocupin, serà immediat. L'altra por que ens han volgut fer és els aranzels, que avui, que això, si sortim del... si ens independitzem, quedarem fora de la Unió, de tots els tractats, i ens posaran aranzels, algú ha parlat del 20% d'aranzels. Hi ha estudis de gent que se suposa que són rigorosos, se suposa, que parlen d'aranzels del 20%. Doncs mirin, resulta que països com Brasil, que és un país molt protagonista, tenia l'any 92 un aranzel del 23% en promig, això, aranzels en promig. Però fixin, ja han baixat el 13%. La Xina, que també déu-n'hi-do el proteccionista que és, sí, tenia el 40%, però mirin, ja està al 8%. Però és que la Unió Europea no ha tingut mai més del 4% amb els països tercers. I ara està al límit. És a dir, suposant que la Unió Europea, suposant, que és molt suposant,
acabés posant aranzels a Catalunya, estaríem parlant de 1,5%. Això, home, en comerç internacional no és cap realitat, ja els asseguro. No, preferiríem tenir zero, que és el que tenim, però suposant que tinguéssim 1,5%, tampoc ens ha de preocupar. Però que tots els estudis de viabilitat econòmica de Catalunya, que els senyors de la por diuen que ens enfonsarem i que perdem el PIB, no sé què, és perquè bàsicament es basen en això, en el aranzel del 20%. Però escolti, s'ha begut l'enteniment. Bé, doncs això, que també us quedeu molt tranquils, que per aquí no hem de patir. I l'altra por, l'altra incertesa que no paren de dir-nos que hem de tenir, és el boicot, el famós boicot. Bé, sobre el boicot s'han fet ja diversos estudis, Modest Vinjoan i Xavier Quadres han fet un llibre molt interessant, que es diu Sense Espanya, aquest és un altre, el Pol Entràs i el Jaume Ventura o un altre. En definitiva, el boicot es pot més o menys valorar econòmicament i depèn de què, home, primer, de quantes vendes faci del mercat espanyol. Si en aquest moment Grifols ven al mercat espanyol només el 5% del que produeix, quin boicot pot tenir? Com a molt, aquest 5%, com a molt. Ara, aquell que ven el 95% a l'estat espanyol, doncs aquest, evidentment, haurà d'estar una mica més preocupat. Ara, sobre això, quanta gent decidirà fer el boicot o no? Doncs això, els estudis diuen que a curt termini, molt, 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 és un 20%, un 30% és una barbaritat. Bueno, a curt termini. A mig termini, més del 5% és difícil, perquè la gent s'encansa d'això. És a dir, al començament pot ser, però la gent s'encansa. I després, bueno, i si tens boicot no t'espavilaràs, perquè els senyors del CAB el 2005 van tenir un boicot pel famós tema del Carot Rovira, però és que gràcies a aquell boicot els cabistes es van espavilar i avui per avui exporten molt més que el 2005. De fet, no avui, no. El 2006, el 2007, el 2008 no han parat de créixer les exportacions del CAB. Van dir, home, si aquí no ens volen comprar el CAB, potser el vendrem a altres llocs. Doncs sí, i el venen més bé de preu. Per tant, si tu pots recuperar part del mercat que perds, el recuperes fora, al final l'efecte es valora, depèn de l'estudi, amb un 2, un 3, un 4% del PIB, però això, a curt termini, a llarg termini, res. I després sempre queda el contraboicot, és a dir, si es fa boicot, que de fet ara ja en tenim de boicot, hi ha molta gent que no compra segons quins productes catalans, igual que hi ha catalans que ja no compren segons quins productes espanyols, un cert boicot ja hi és. Per tant, la gent més extremista ja l'està fent el boicot, en els dos sentits, jo diria, en els dos sentits. No sé el tema de la llet aquí com ho tenim, però suposo que la majoria, o llet nostra o Ato, no sé que sigui de marca blanca, no? Però al final ja ho estem fent una mica tot això. Bueno, doncs escolta'm, això, no ens preocupem pel boicot. Ara, això sí, hi ha empreses concretes que si tenen molta exposició, exporten poc i tenen un nom molt català, i a més l'etiqueta posa produït a Catalunya o està en català, home, doncs que canviïn alguna cosa, perquè no es noti tant, i ja està. És una mica les coses que podem dir. Bé. Incerteses cap a la independència, sincerament, no n'hi ha gaires. Evidentment que sempre hem d'anar amb la por que s'han de fer molt bé les coses, etc. Però tot el que ens estan volent dir que ens hem de preocupar, en principi, res de res. Ara, i si ens quedem a Espanya? Quines són les incerteses si ens quedem a Espanya? Doncs home, Espanya té molts rècords. Per exemple, ser l'únic país d'Europa que ha tingut més de 3, o sigui, 3 vegades l'atur per sobre del 20%. No hi ha cap altre país d'Europa que hagi tingut aquest atur. I, escolta'm, per molt que anem fent, ara ja estem al 26...